Bona nit. La façana lateral d'un edifici s'ha ensorrat aquesta tarda a Sabadell. I com a conseqüència d'aquest accident, una persona ha quedat atrapada sota la runa. Bombers i unitats de rescat treballen hores d'ara per intentar localitzar la víctima. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El període de preinscripció de P3, primària i secundària s'allargarà de l'11 al 21 de març. Ja es coneixen la majoria de dates per presentar les sol·licituds per iniciar una etapa escolar al proper curs. Un miler d'estudiants han participat a la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius i després què? Es vol aportar el màxim d'informació als alumnes en un moment clau per al seu futur. Aquest dijous, l'Auditori del Centre Cultural acollirà una convocatòria per trobar figurants. La productora Mama Team fa una crida als terrassencs que vulguin participar en la gravació d'un anunci de telefonia. Miqui Carrillo afronta una setmana complicada al front del Terrassa. L'empat a Vilassar i les seves declaracions posteriors han provocat que el seu crèdit a la banqueta estigui pràcticament esgotat. Ahir es va reunir amb el president i només una victòria diumenge davant del Sant Feliuenc garantiria la seva continuïtat. Repassarem aquesta notícia, l'ampliarem al bloc esportiu, on també parlarem d'hoquei herba. Reprèn la lliga masculina aquest diumenge amb el clàssic entre Agara i Atlètic al Pla del Bonaire. Tots dos equips han disputat tornejos per preparar aquest partit. I com cada dimarts continuarem repassant la jornada del passat cap de setmana amb atenció a la victòria aconseguida pel natació a la Copa Catalunya de Bàsquet i al triomf treballat de l'handbol Terrassa davant del Sant Miquel. Són imatges d'aquesta mateixa tarda a Sabadell. La façana lateral d'un edifici s'ha ensorrat al carrer de Montserrat. Com a conseqüència d'aquest accident, una persona ha quedat atrapada sota la runa. Bombers i unitats de rescat treballen encara per intentar localitzar-la. Tot apunta que es tractaria d'un dels operaris que treballaven a l'edifici del costat. I és que els fets han passat a tocar d'una casa on s'estan fent obres. Fins allà s'han desplaçat diversos vehicles de bombers, també unitats del grup caní de recerca i del grup d'emergències mèdiques. Repetim que a hores d'ara encara continua la recerca d'aquesta persona desapareguda sota la runa. Canviem ara de tema i els expliquem que a Terrassa el mes de gener van matricular-se 149 cotxes, un increment del 3,5% respecte al gener de 2013, una pujada que en el cas dels vehicles tot terreny arriba a ser de fins al 30%. La venda de cotxes aquest 2014 ha començat amb bon peu a Terrassa. Al gener es van matricular 149 turismes, un 3,5% més que l'any passat. Tot i l'augment d'aquest gener, el de l'any passat va ser més espectacular, de gairebé un 30% respecte al 2012. En canvi, en relació al desembre del 2013, les vendes del gener estan un 14% per sota. Molt més significatiu, de gairebé un 30%, ha estat l'augment de les matriculacions en els vehicles tot terreny. Aquesta xifra, però, encara està un 3% per sota de les matriculacions de 4x4 de l'any 2012. Respecte al desembre, el nombre d'unitats venudes ha caigut un 17%. En canvi, les motos han tingut al gener un comportament negatiu a Terrassa. El nombre d'unitats venudes, 25, és un 26% menys que les 34 de l'any passat. Les matriculacions, però, han incrementat un 4% respecte al desembre. D'altra banda, ja s'està perfilant el calendari de preinscripcions per al proper curs escolar, tant a les escoles bressol com als centres d'educació primària o secundària obligatòria. Fem ara un repàs a les dates que caldrà recordar de cara al curs 2014-2015. Tot i que al setembre comencen les classes, moltes famílies pensen ja en el nou curs, aquelles que tenen fills i filles que han d'iniciar una etapa escolar. Les 11 escoles bressol municipals obren portes al març, les 3 de la Generalitat a l'abril. El període de preinscripció pels nens i nenes de 0 a 3 anys s'espera que es fixi durant la primera quinzena de maig. La preinscripció per a segon cicle d'educació infantil, educació primària, centres integrats i educació secundària obligatòria, és a dir, nens i nenes de 3 a 16 anys, serà de l'11 al 21 de març. L'11 d'abril es publicaran les llistes baremades
de les sol·licituds i els dies 12, 15 i 16 d'abril es podran presentar reclamacions. El 22 d'abril es publicaran les llistes definitives i el 24 de maig la relació d'alumnat admès. El període de matriculació per alumnes de 3 a 16 anys serà del 10 al 14 de juny. La matrícula per a segon, tercer i quart curs d'educació secundària obligatòria és del 25 al 28 de juny i el període de matrícula extraordinària per a educació secundària és del 6 al 10 de setembre. El període de preinscripció per a batxillerat és del 13 al 23 de maig. Durant aquestes dates també es preinscriuran els alumnes de cicles formatius de grau mig de formació professional i arts plàstiques i disseny. Els alumnes de cicles formatius de grau superior de l'AFP es prescriuran entre el 27 de maig i el 6 de juny. I no deixem l'àmbit educatiu. Fins a un miler d'estudiants de secundària han passat avui pel vapor universitari. Ho han fet per tal de participar de la jornada I després què? Una iniciativa que vol orientar els alumnes en la seva formació i també en el seu futur professional. El vapor universitari ha acollit aquest dimarts un miler d'estudiants en la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius I després què? Una iniciativa que ja porta 25 anys guiant els joves en la tria de la formació per al seu futur professional. Durant el matí s'han fet 46 sessions formatives sobre 68 estudis de grau I 31 cicles. L'objectiu és aportar el màxim d'informació als estudiants en un moment clau per fer front a la seva carrera, alhora que pretén complementar les accions que ja es fan des dels centres I les universitats. L'experiència també ens ha anat fent com omplíem més aquestes jornades I en els últims anys hem anat incorporant professionals que des del seu exercici de la pròpia professió, que pot ser una oferta de grau o una oferta de cicle en aquest cas, doncs expliquen realment de què fan, com ho fan I quines són les vies o les possibles sortides professionals. El regidor d'Educació ha defensat la necessitat de formar-se durant tota la vida, però sobretot en aquesta etapa, malgrat les dificultats amb què es poden trobar en l'actual mercat laboral. Hi ha un nivell d'ocupació, d'inserció laboral més elevat aquell que ha fet un tipus de formació, sigui de grau, sigui de cicle formatiu, que no que el que no la té, no? I per tant, en un mercat que cada vegada és més competitiu, amb unes empreses que cada vegada també, quan competeixen, doncs necessiten uns perfils molt més formats, la formació és sempre, no? Però la formació ara també és molt bàsica. La jornada s'adreça a alumnes de batxillerat I cicles formatius. Els d'aquest any provenen de 13 centres educatius. Un grup d'amics, doncs, hem anat a la xerrada d'enginyeries industrials, mecànica, química I tot això. I doncs ens ha semblat bastant interessant, perquè doncs tenen doncs plans d'estudis internacionals I això de dobles titulacions, I doncs ens podrien oferir molts avantatges a la nostra vida laboral. M'han explicat molt bé, m'han explicat totes les assignatures, els crèdits I tot el desdoblament I tal, I m'ha agradat molt perquè no sabia res realment d'educació infantil, així que m'ha agradat molt. Un cop recopilades les dades sobre la formació, els estudiants hauran de triar entre els seus gustos particulars I les possibilitats que els pot oferir el mercat laboral. I els parlem ara de la ONG Humana. L'entitat treballa en el reciclatge de roba. A Terrassa té distribuïts fins a 14 punts de recollida. Un projecte que aporta molts beneficis. D'una banda, aconseguir recursos destinats a projectes socials I, de l'altra, millores mediambientals. Gràcies a les 24 tones de roba recollides durant el 2013, la ONG Humana ha evitat l'emissió de 78 tones de CO2 al municipi. És un dels principals beneficis del reciclatge de roba que a Terrassa es pot fer a través dels contenidors taronges de roba amiga I els verds d'Humana. Aquesta ONG recull cada setmana la roba acumulada als 14 contenidors que té distribuïts per Terrassa I als més de 1.000 d'arreu de Catalunya. En un magatzem de l'Ametlla del Vallès és classificada segons el seu estat. Més d'un 90% és aprofitada per a un segon ús. Part d'aquestes ven a les botigues de roba de segona mà que Humana té a Barcelona I a l'Hospitalet de Llobregat. Per nosaltres és molt important perquè incitem al consum responsable de roba a reutilitzar una cosa que, si no hi hagués els contenidors, doncs la gent la tiraria, ho llençaria a la brossa,
i d'altra banda també estem protegint el medi ambient, perquè això és brossa que evitem que vagi a l'abocador i que sigui incinerat. Els beneficis obtinguts en la venda de la roba recollida es destinen a projectes socials a Catalunya i a programes per la cooperació i el desenvolupament a països africans. S'envia a entitats sòcies nostres, les nostres contraparts, que ho venen allà a un preu del país del destí i això suposa un incentiu per a l'economia local. Al voltant d'un 32% és roba que està en mal estat, però la venem a empreses de reciclatge perquè n'extreguin la matèria primera i puguin fer-ne d'altres peces, com per exemple cortines o mantes. A través de la recollida de roba, Humana també finança el cultiu de l'estèvia, una planta amb propietats medicinals al taller Jeroni de Sant Cugat i que dona feina a persones amb discapacitat. I trencar els tabús que encara acompanyen les malalties mentals. Aquest és l'objectiu de la campanya iniciada per l'associació Obertament. Sota el lema Dona la cara, la iniciativa s'ha presentat aquests dies a Terrassa. Es busca famós que doni la cara i digui obertament que té o ha tingut un problema de salut mental. Amb tu, moltes persones perdran la por i s'uniran en la lluita contra la discriminació. Entra a obertament.org i dona la cara per nosaltres i amb nosaltres. Per la salut mental, dona la cara obertament. Aquest és un dels espots de televisió que integren la nova campanya de l'associació Obertament, integrada per agents socials del sector de la salut mental. Els cartells i anuncis volen trencar el tabú que malauradament encara són les malalties mentals per por al rebuig i la discriminació. Dona la cara, així es diu la campanya, busca famosos del país que reconeguin públicament que pateixen algun tipus de malaltia mental. I la segona lectura de la campanya és per què no hi ha cap famós que hagi fet públic que ha passat algun problema de salut mental. En altres països ha passat, però aquí no. I la nostra idea és que no és així perquè la situació de perjudicis, d'idees i d'estigma i d'idees de rebuig cap a aquesta situació humana és molt, molt intens i per això no hi ha cap famós. I en el cas que no sortís, que tot pot passar, la part següent de la campanya seria, senyors, mirin quin estigma hi ha que no ha sortit ningú. Obertament ha presentat la campanya a l'Associació de Familiars Mentals de Terrassa. En breu es podran veure opis d'aquests anuncis pels carrers de la ciutat. En dos mesos que porta en marxa la campanya, encara no ha aparegut cap famós que hagi reconegut que té una malaltia mental. Doncs no deixem encara aquest tema. I és que l'Associació de Familiars de Malalts Mentals de Terrassa ha organitzat una xerrada a la Biblioteca Central. Una conferència a càrrec de Remei Soriano, fiscal en cap de la Fiscalia de l'Àrea de Terrassa. Soriano ha parlat del procés d'incapacitació de les persones afectades per aquest tipus de malalties i de com es nomenen els seus tutors. Una xerrada entorn als mecanismes legals i per protegir el malalt i també el seu patrimoni i recursos econòmics. La conferència forma part del cicle de tertúlies sobre salut mental que organitza l'Associació Terrassenca. Terrassa s'ha convertit avui en un plató de rodatge. La Rambla d'Ègara ha estat l'escenari de la gravació d'una campanya publicitària, l'anunci d'un cotxe que en dos mesos es difondrà per tota Europa. Els conductors que hagin passat per la Rambla a l'alçada de la plaça Ricard Camí hauran patit algunes restriccions de trànsit afegides a la situació normal d'un dia laborable. I és que un carril en sentit nord i un altre en sentit sud estan tallats a la circulació de vehicles per la gravació d'una campanya publicitària des de les 9 del matí a les 5 de la tarda. BCN Skies Productions s'encarrega de promocionar un nou model de cotxe, el Renault Zoe. El vehicle, que ja està a la venda, és 100% elèctric, pot arribar als 135 km/h i té 90 cavalls de potència. La bateria de ions de liti necessita entre 6 i 9 hores per recarregar-se completament i proporciona una autonomia d'entre 100 i 150 km. El preu del quilowatt-hora domèstic que recorre 100 km surt per 2,50 €. La productora prepara una campanya impresa, cartells, pòsters i anuncis als mitjans escrits que es difondrà per tota Europa en un parell de mesos.
No deixem el món de la publicitat. Una productora ha convocat un càsting a Terrassa per un anunci de telefonia. La prova es farà dijous a l'auditori del Centre Cultural. Això sí, per poder participar-hi caldrà una inscripció prèvia. Després del càsting fet a la Masia Freixa per la pel·lícula Gran Piano, que es va rodar al Parc Audiovisual de Catalunya l'any 2012 i que va comptar amb la participació de més de 600 persones, arriba a Terrassa una nova convocatòria per trobar figurants. La cita és aquest dijous 20 de febrer a l'auditori del Centre Cultural. La productora barcelonina Mama Team SL fa una crida a tots els terrassencs que vulguin participar en una producció publicitària. La tria es farà dijous, però l'anunci de telefonia es gravarà l'endemà, divendres dia 21. Els interessats han de ser homes i dones d'entre 20 i 65 anys que es puguin donar d'alta a la Seguretat Social. Per participar en el càsting han de posar-se en contacte amb la companyia. Es faran dos grups. Un treballarà 5 hores i cobrarà 50 euros i l'altre treballarà 9 hores i en cobrarà 90. La remuneració efectiva de la feina es farà el divendres següent a la finalització del rodatge. Tots els permisos de rodatge i recerca de localitzacions per portar a terme aquesta gravació han estat gestionats per la Terrassa Film Office del Parc Audiovisual de Catalunya. Aquest any el PAC ja ha col·laborat i donat suport a 11 produccions audiovisuals. Els expliquem ara que ja s'ha obert la convocatòria del concurs BBVA de dibuix escolar, una edició inspirada en contes de catalans universals, una convocatòria oberta als alumnes de totes les escoles públiques i privades de Catalunya. 6 contes de catalans universals il·lustrats per Pilarín Vallès inspiren l'edició número 33 del concurs BBVA de dibuix escolar. Els contes, basats en la vida de Pau Casals, Dalí, Gaudí, Joan Miró, Charlie Rivel o Josep Maria Subiracs, els ha cedit l'Editorial Mediterrània. La Fundació Antigues Caixes Catalanes i el BBVA han convocat el concurs amb l'objectiu de servir d'estímul per desenvolupar les habilitats i capacitats dels alumnes de primària en l'àmbit del dibuix i l'il·lustració. Alhora, es pretén fomentar el gust per la lectura dels més joves. La convocatòria és oberta a totes les escoles públiques i privades de Catalunya. S'hi pot participar en dues categories, una pels cursos de primer, segon i tercer de primària i una altra pels cursos de quart, cinquè i sisè. Cada centre haurà de presentar 6 il·lustracions per categoria, una per cada conte. Amb els treballs premiats s'il·lustrarà un nou llibre de la col·lecció Concurs BBVA de dibuix escolar. A més, les escoles opten a un premi en funció dels reconeixements obtinguts per als seus alumnes i per la tasca pedagògica realitzada. Els centres interessats en participar al concurs poden consultar tota la informació al web de la Fundació i tenen fins al 4 d'abril per lliurar els treballs. Doncs temps ara, com cada dia, per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Hola, Òscar. Avui amb handball, amb bàsquet, amb hoquei i herba també. Sí, saps que m'agrada portar-te una miqueta de tot. Sí, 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 una barreja ben... Una barreja. El que passa és que em sembla que comencem amb futbol perquè quan els resultats no acompanyen, com és el caps del Terrassa en les últimes jornades, doncs la figura de l'entrenador sempre està una mica en entredit. No? El que diem, o canvies 22 jugadors o canvies l'entrenador. És el que passa quan no acompanyen els resultats, perquè sembla ser que serà una setmana allò complicadeta i moguda al Terrassa. Ahir va haver-hi una reunió entre el tècnic Miqui Carrillo i el president del Terrassa, Jesús Fernández. Es preveu, com dèiem, una setmana complicada, perquè està clar que la continuïtat de l'entrenador passa per aconseguir els 3 punts diumenge a l'Olímpic davant del Sant Feliueng. Una nova ensopegada esgotaria el seu crèdit a la banqueta. Recordem que ara mateix el Terrassa està a 6 punts del play-off. Aquesta setmana ja no s'entrena amb l'equip Mario Vittorio, que ha causat baixa per motius personals. El defensa va arribar la temporada passada procedent del Castelldefels i des del primer moment ha estat titular indiscutible pel tècnic del Terrassa. Aquestes darreres jornades, però, estava de baixa al fracturar-se una costella en el partit que el Terrassa va disputar a la Pobla de Mafumet. Així doncs, Carrillo es queda amb 21 futbolistes a la plantilla i amb només 3 defenses centrals pel que resta de temporada. Sergi Pérez, Àlex Alba i Pere Segarra. Més coses. Torna Luqui Herba i ho fa amb un interessant derbi entre la Gara i l'Atlètic al Pla del Bonaire. Tots dos equips s'han preparat a fons per arribar a les millors condicions possibles al clàssic del diumenge.
Aquest diumenge es reprèn la Lliga d'Hockey Herba a la divisió d'honor masculina i ho farà amb un plat fort, el derbi que es disputarà al Pla del Bonaire entre el Club Egara i l'Atlètic, corresponent a la novena jornada. Els dos equips han disputat aquest cap de setmana diferents tornejos per preparar el clàssic. Els de Roger Pallarols han guanyat el que han organitzat a Can Sales, mentre que el conjunt de Patricio Quinan ha fet el mateix en la segona edició del Top Hockey Barcelona, que ha tingut lloc a les instal·lacions del Polo. Una competició formada per dos equips on s'enfrontaven els conjunts espanyols Polo, Egara i Holaceta amb els holandesos que havien estat convidats, HGC, Rotterdam i Tilburg. Tot i la important aturada que ha tingut la Lliga d'Herba, Quinan veu l'Egara preparat per afrontar el derbi. Lo estamos preparando bastante bien, sí, será complicado como todo derbi, complicado o diferente más que complicado. Porque los dos equipos quieren ganar, sí, lo que es complicado porque es un derbi, hay mucha amistad, digamos, fuera del campo, pero dentro del campo no, y eso hace que a veces quien tenga la cabeza más fría es el que gana, ¿no? Y bueno, creo que tenemos todas las armas como para romper un poco esa racha que tenemos en el club, que hace varios años que no le podemos ganar al Athletic. Ese es el objetivo. Egara primer i Atlètic tercer tan sols estan separats per un punt a la classificació. El partit es jugarà a 3:15 del migdia. Repassem la jornada de bàsquet a la Copa Catalunya masculina. Treballada victòria del Club Natació Terrassa aquest passat diumenge davant del Boet Mataró, un rival directe en la lluita per la permanència. La salvació, en canvi, està molt més complicada per l'Esfèric, que va encaixar una derrota dolorosa a la pista del Vendrell. El Club Natació Terrassa continua amb dinàmica positiva i aquest diumenge ha sumat la quarta victòria en els darrers 5 partits. A més, ho ha fet davant del Boet Mataró, un rival directe en la lluita per la permanència per un ajustat 68-66. Un triomf que permet als de Vicente Gómez tornar a sortir dels llocs de promoció de descens al grup primer de la Copa Catalunya masculina. Ara mateix ocupen la novena posició, però amb els mateixos punts que el sisè, el Vic. Un gran primer temps de natació, molt inspirat en atac, li ha permès manar en el marcador des del primer minut. Al descans s'ha arribat amb un avantatge de 8 punts, 43-35, que els agarencs han sabut administrar al llarg de tota la segona meitat. El grup segon, derrotes per als dos representants agarencs. L'Esferi, que continua últim, no ha tingut cap tipus d'opció de victòria a la seva visita al Vendrell, amb qui ha perdut per un contundent 93-52. 41 punts de diferència en un partit que es preveia molt més equilibrat, ja que els tarragonins també lluiten per salvar la categoria. D'aquí la decepció de l'entrenador de l'Esfèric, Manel Blanco, a l'hora de valorar la trajectòria del seu equip. Bueno, la valoració és molt negativa. No hem estat en cap moment en el partit, no hem estat capaços de defensar, no hem estat capaços d'atacar. En tot moment el marcador anava rondant els 100 punts, com ha passat quasi al final, i nosaltres tampoc en atac hem pogut donar molta opció, ni hem tingut una bona versió. Tenim una miqueta més d'orgull, una miqueta més de caràcter i no l'hem mostrat. I és el sino que estem demostrant durant aquesta temporada i és el que ens toca patir i és el que intentem millorar. Queden cada vegada menys jornades i no sé si estarem a temps de fer-ho. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania també ha perdut per 67-60 a la pista de l'Igualada, encadenant així la tercera derrota consecutiva. El conjunt de Xavi Camacho és 13è a la classificació. Si l'Esfèric té complicat aquesta permanència, ara parlant d'handbol, l'handbol Terrassa no només pensa en mantenir la categoria, sinó en optar de nou a l'ascens a la Lliga Catalana. Dissabte, els de Xavi Font van derrotar el Sant Miquel, un triomf que els deixa a només 3 punts del tercer classificat. L'handbol Terrassa ha sumat aquest dissabte la novena victòria de la temporada i ho ha fet davant d'un rival directe, el Sant Miquel, que fins a aquesta jornada estava empatat a punts amb els agarencs. En un partit de molta lluita, el conjunt que dirigeix Xavi Font s'ha imposat per 32-28. Els barcelonins, la gran revelació de la categoria, han anat a remolc durant tot el partit. El Terrassa ha portat el control gràcies a la seva eficiència en atac durant diverses fases. Només durant els primers 6 minuts, els visitants han pogut contrarrestar els gols locals, però ràpidament els agarencs han aconseguit una renda de 5 gols gràcies a la seva bona defensa i els seus ràpids contraatacs. Només la relaxació del Terrassa en recta final del primer temps va permetre al seu rival apropar-se i capgirar el marcador al descans, al qual s'arribava amb 14-15. L'equip de Font, però, ha sabut corregir en la segona meitat els errors de la primera. La intensitat ha estat màxima en els darrers 30 minuts, aconseguint un parcial de 7-1 de sortida, que ja ha estat definitiu. Només l'actuació del porter visitant ha evitat una victòria molt més àmplia dels terrassencs. Amb aquest triomf, el Terrassa és 8è a la classificació a la primera catalana amb 20 punts, a només 3 de les places d'ascens. Dissabte, els de Font visiten la pista de la Roca.
Doncs una victòria molt important de l'handbol Terrassa, com diem, es retroba amb el triomf després d'unes jornades, Òscar, on no aconseguia els dos punts. A veure si té sort en un nou any amb aquest objectiu de pujar a categoria. A veure. Esperem que la sort i el joc també els acompanyi. Joan, gràcies i fins demà. Fins demà. Que vagi bé. Adéu. El conjunt Nutcrackers va actuar dissabte a l'Auditori Municipal de Terrassa, un concert solidari en benefici d'Oncolliga. Més de 300 persones van poder seguir durant més d'una hora les seves cançons. Oncolliga va agrair especialment l'assistència al concert i també la col·laboració del grup musical. Joan Simó, en nom de la formació, va manifestar el desig de seguir col·laborant en el futur amb Oncolliga. Entre els assistents al concert, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Josefina Soler. I som ja a punt d'acabar, i avui ho farem amb Sara Pi. La cantant barcelonina va actuar diumenge a la Nova Jazzcava, sobre l'escenari. Ha seduït amb la seva veu i amb les composicions del seu company de viatge, el brasiler Érico Moreira. Amb ells els deixem. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansi. So divine, you're so sublime. You have touched my soul, and I just wanna say thank you, yeah. You are. You have touched my soul, you're so divine, you're so sublime. You have touched my soul, and I just wanna say.